Avui parlarem de bronquitis. La bronquitis és una de les complicacions més freqüents que veiem en pediatria en l'edat pediàtrica. Quines són les causes més freqüents? Les tres causes més importants de bronquitis en la infància són la bronquitis infecciosa, els processos virals, la bronquitis al·lèrgica i la bronquitis ambiental. La bronquitis infecciosa bàsicament és la bronquitis de tipus viral, els virus. Per això és molt important tenir en compte que quan una criatura petita, a la primera edat, una criatura de pocs mesos, de 12 mesos, un any i mig, ja comença a fer episodis bronquials, episodis virals freqüents que es compliquen amb bronquitis, hem de tenir en compte que probablement el seu sistema immunitari no està prou madur per enfrontar-lo a excessives proves, a excessiva pressió viral. Ho dic perquè un dels aspectes més a tenir en compte en aquestes criatures petites que desenvolupen quadres bronquials és l'exposició viral, és a dir, l'exposició a llocs on hi ha concentració de virus, que és les guarderies. Criatura que té bronquitis de repetició i que és una criatura molt petita és una criatura que probablement és el que diem els pediatres el síndrome de la guarderia, que és millor que es quedin a casa on hi ha una pressió viral molt inferior. Aquesta és la primera causa. L'altra causa és la bronquitis al·lèrgica. La bronquitis al·lèrgica bàsicament són criatures exposades especialment a la humitat, als àcars de la pols, que poden desencadenar quadres bronquials inflamatoris amb tancament de bronquis, que són autèntics quadres asmàtics. Per això és molt important controlar les condicions ambientals en les quals estan les criatures, concretament controlar al màxim la humitat, ventilar, acondicionar, assolellar al màxim possible les vivendes perquè les condicions ambientals siguin el més afavoridores d'un benestar bronquial. I la tercera causa, per sort cada vegada menys freqüent, és l'exposició de les criatures al tabac. El tabac és el gran enemic del desenvolupament bronquial. Per sort, cada vegada en veiem menys casos, però no està de més insistir sobre la importància bàsica en la prevenció del contacte de les criatures enfront del tabac, per mínim que sigui. Aquestes són les tres causes més importants de bronquitis.